pogut tirar endavant. Han passat molts treballadors, molts residents que ja no estan entre nosaltres i des d'aquí volem fer un petit homenatge. Un canvi de servei en la municipalització molt costós. Una pandèmia també molt complicada de música, capsa de música en Lluís Fibla. I juntament al coral de la Residència Municipal Ulldecons.
Realment ara ja estem una mica més tranquils perquè l'aigua ens ha fet patir una miqueta. Fa 5 anys el poble va iniciar una nova etapa en aquesta nova residència, jo no estava. Dóna la casualitat de que fa 5 mesos que vaig assumir la direcció del centre i avui fa 5 anys que la residència és municipal. Jo crec que, i aprofitant avui que està el consistori, que hi ha regidors de govern, regidors del consistori municipal, jo crec que quan se demana a vegades als organismes i als nostres representants públics que facin coses valentes, jo crec que precisament això d'ara, això que s'ha fet aquí,
és una d'aquelles coses valentes. Perquè el repte és enorme, el repte és supercomplicat, no és gens fàcil i primer que res, demanar l'excusa de Núria Ventura, l'alcaldessa, que per motius personals no pot estar aquí, però que us envia una abraçada molt forta a tots. També vull agrair als meus companys de grup, a Toni i a Mònica, per acompanyar-me, perquè ells també saben el que és lluitar estos 5 anys per tindre aquest servei que tenim avui aquí. I als companys de consistori, moltes gràcies a les companyes també per vindre a acompanyar-nos. Bueno, jo hi ha dies que mereixen fer una parada. I avui és un dia d'estos. Cal mirar detrás i recordar d'on venim i sobretot sentir orgull del camí que hem fet junts. Avui és un dia d'estos. Fa 5 anys que la residència Buldecona va començar una nova etapa. Ho va fer amb molta il·lusió, amb molta feina al darrere i amb un objectiu molt clar, continuar amb el millor servei possible per a les persones. Sí, avui fa 5 anys que després podem dir amb satisfacció que va valdre la pena donar aquest pas. No perquè ho diguéssim nosaltres, sinó perquè el temps ho va demostrar que quan es treballa amb estima, responsabilitat i compromís, me fío més de tu, ja me'l passaràs.